L'Hospital de Sant Joan de Déu torna a donar la benvinguda al Nadal amb la festa de l'encesa de llums, un dia molt assenyalat, i és que encara que estiguin ingressats, a l'hospital també celebren aquestes dates. És que vinguin nens de les escoles veïnes, com pots veure que està la plaça plena, que prenguin consciència que darrere les finestres hi ha nens com ells que estan vivint el Nadal d'una altra manera i que entre tots fem una celebració el millor possible. La jornada ha comptat amb la visita de Marc Balaguer, actor de Polseres Vermelles, la cantant Bet, un piro musical i fins i tot la visita de 8 pares noels que han visitat una a una les habitacions del centre. Enguany, però, no han entrat per la porta. La celebració sempre la fem així, però aquest any hi ha una sorpresa. I és una baixada de Papàs Noels des de dalt de tota la façana de l'hospital que podran saludar els nens des de les finestres de les habitacions. Això és una sorpresa. Per fer-li una sorpreseta als nens que estan aquí, pobrets, que no poden anar-se'n cap a casa seva al Nadal. I aprofitem i ja passem per aquí. Jo espero que estiguin molt contents de veure'ns per la finestra de la seva habitació. A més, els assistents han pogut penjar boles dels desitjos en l'arbre de Nadal de l'hospital per tal d'arribar a tots els nens i nenes i els pacients ingressats.